quanta gent exactament parla el català? A quins territoris es parla? I, sobretot, de quantes maneres es fa? Existeixen grans diferències entre els diversos dialectes? És possible no entendre gent que parla la mateixa llengua que nosaltres? Sigueu tots i totes benvinguts al capítol d'avui. En aquesta unitat parlarem dels dialectes del català. Això ens permetrà veure que no només els catalans parlen català. I avui també veurem que no tothom el parla de la mateixa manera. Sí? Hi ha molta gent que no viu a Catalunya i el parla de manera molt diferent. Això passa perquè els mapes polítics i els mapes lingüístics no tenen per què coincidir. I són molts els casos en què no coincideixen. Aquest, per exemple. Ara escoltaràs una persona que no va néixer a Catalunya. Tampoc hi viu. Doncs, i aquest públic que te donen els premis importants, i en la, pròxima novel·la el tindria també, no? Que sigui. I, bueno, en aquest cas, doncs, jo tinc estima per Andorra perquè he viscut allà, tinc amics i tinc un vincle bastant gran, no? Ara sentiràs les paraules d'una persona que no és de Catalunya. S'arribés a respectar de debò els drets humans. Des de les pròpies cases fins... Aquesta persona no va néixer a Catalunya. Va néixer a Ses Illes. No ho diries mai, però aquesta dona és italiana, de l'illa de Sardenya. Cap de les persones que has escoltat és catalana. I, en canvi, tots parlen la nostra llengua. Sí. Aquesta llengua ni només es parla a casa nostra, ni tothom la parla igual. És a dir, que avui veurem quines són les diferències entre els diversos dialectes. Els dialectes són cadascuna de les modalitats que presenta una llengua en les diverses zones del seu domini. Per exemple, veurem com distingir que una persona parla mallorquí. De fet, són gaires les diferències entre les maneres de parlar una mateixa llengua? Totes aquestes preguntes les intentarem respondre al capítol d'avui. La millor manera de fer-ho, però, és fixant-nos en quines zones geogràfiques exactament es parla la nostra llengua. Aquest és un mapa polític d'Europa. Gràcies a aquest mapa, veiem quins són els països del vell continent. Però un mapa com aquest no ens serveix en un capítol com el d'avui. Avui necessitem un altre mapa. Per veure en quins territoris és present el català, necessitem un altre mapa. Això és un mapa lingüístic. No ens mostra els països d'Europa. Ens mostra les llengües que es parlen a Europa. Està clar que els dos mapes no coincideixen. Hi ha més llengües que països. En un mateix país es pot parlar més d'una llengua. És el cas de la majoria de països del món. I al revés també passa. Dos països diferents poden parlar una mateixa llengua. És el cas d'Àustria i Alemanya. Tots dos països parlen la mateixa llengua, l'alemany. I aquest no és l'únic cas. També és el nostre cas. Igual que l'alemany, la nostra llengua no només es parla en un sol estat, es parla en diversos. A més, dins l'estat espanyol són diverses les autonomies que el fan servir. En la majoria dels casos, el català conviu i és cooficial amb altres llengües. Només hi ha un territori on el català sigui l'única llengua oficial. Aquest. Bona nit. Ens trobem avui en una data significativa. L'únic territori de parla catalana on el català és l'única llengua oficial és Andorra. El català és present a les Nacions Unides gràcies als organismes andorrans. Senyor Stanislau Sangrà, bon dia. Bon dia. Tipus d'actuacions doncs, no contribueixen a la difusió i a l'ús de la llengua. I que... El català també es parla al País Valencià. És la seva llengua oficial juntament amb el castellà. La penúltima batalla del 20J es disputa als tribunals. Aquesta televisió s'emet des de Catalunya. I és en aquest territori d'on la llengua ha agafat el nom. Aquest és un diari que s'edita a l'illa de Mallorca. Utilitza la mateixa llengua que TV3.
les Illes Balears són la tercera comunitat autònoma on es parla la llengua catalana. La quarta és l'Aragó. Aquesta pàgina web s'escriu des de l'Aragó. Aquí, doncs, també s'utilitza la nostra llengua. De les diverses comunitats autònomes espanyoles, n'hi ha quatre on hi ha habitants i zones que parlen la nostra llengua. Però també es parla a d'altres països europeus. És el cas d'Itàlia. Aquesta illa forma part del seu territori. Parlem de l'illa de Sardenya. Concretament, l'Alguer és l'única ciutat italiana on es parla la mateixa llengua que a Barcelona o València. Aquesta afició viu més enllà dels Pirineus. Estan animant el seu equip. L'USAP de Perpinyà juga a la Lliga Francesa de Rugbi. Però el seu himne és aquest. A la Catalunya Nord, doncs, també hi ha catalanoparlants. A França, doncs, també es parla el nostre idioma. La sixième phase, bon, és dura final, mais anem jugar aquell match com el més gros match de la sessió de temporada. Per tant, el català es parla a quatre estats diferents. Es parla a l'estat francès, es parla a Itàlia, es parla a l'estat espanyol i es parla a Andorra. Una llengua, quatre estats. La quantitat potencial de parlants d'aquesta llengua és de 10 milions i mig. La quantitat real de gent que la parla és, però, inferior. El català està considerada la setena llengua d'Europa en quant a nombre de parlants. Alguns parlen d'uns 6 milions i mig de parlants reals. Però, si volem estudiar els dialectes del català, un mapa com aquest tampoc ens serveix. Hem d'utilitzar un altre mapa. És en aquest mapa que veiem els diferents dialectes del català. Els dialectes són cadascuna de les modalitats que presenta una llengua en les diverses zones del seu domini. Depenent de la zona, es parla d'una manera o d'una altra. En aquest mapa es veuen els diferents dialectes de la nostra llengua. Cada dialecte té característiques que el diferencien dels altres. Però si comparem el cas català amb altres llengües com l'italià, l'alemany o fins i tot l'anglès, la nostra és una llengua molt unificada. Hi ha altres llengües que no són tan homogènies. Sí. Hi ha llengües que tenen tanta variació en els seus dialectes que a vegades és difícil que ells mateixos s'entenguin. Un cas d'això és l'anglès. Aquesta és una llengua parlada als 5 continents i per milions de persones. Les influències que han rebut els diferents parlants són moltes. I, per tant, els dialectes de l'anglès poden estar allunyats molt els uns als altres. Poden arribar a produir-se situacions d'incomunicació. La diferència de pronúncia divideix els parlants en dos. Així, doncs, la divisió dialectal del català s'estableix en dos grans blocs, el bloc oriental i el bloc occidental. Uns pronuncien pare amb vocal neutra final i els altres pronuncien pare amb be tancada final. Una de les diferències més importants entre els dos blocs rau en el tractament de la vocal neutra. En general, els parlants dels dialectes del bloc oriental diuen pare o casa. La A i la E, en posició àtona, es neutralitzen i sonen igual, mentre que els del bloc occidental pronuncien les vocals tal com s'escriuen, pare amb B o casa amb A. Aquesta és la diferència més important entre les dues grans àrees, la neutralització. Aquesta és una línia imaginària que divideix el territori en dues parts. Imaginarem que en una banda es parla el dialecte oriental i que a l'altra es parla el dialecte occidental. En una banda diuen posar, en l'altra diuen posar. En una diuen pare, en l'altra diuen pare. Però hi ha la línia que els separa. Quin dialecte es parla? Doncs ni una cosa ni l'altra. Just a la línia es parla xipella. El xipella és un parlar a mig camí de l'oriental i de l'occidental. Es parla tot al llarg de la línia imaginària. Entre altres característiques, tenen la particularitat de substituir la E final per una I. No diuen pare ni para, diuen pari. Així, per exemple, el vidre és vidri, la mare és mari i les vaques són vaquis. Dins de cada gran dialecte ens trobem amb subdialectes. En el cas occidental, hi ha el valencià i el nord-occidental. Els subdialectes del català oriental són quatre. Català central, rossellonès, insular o balear
i l'algarès. Tothom és diferent. I, en el fons, no hi ha ningú que parli igual. Ningú parla com tu ho fas. Tu fas servir una llengua única. És la teva manera de parlar i prou. No parlen igual els joves que la gent gran. No parlen igual els polítics que els esportistes. A més, una mateixa persona no sempre parla igual, depenent de la situació comunicativa, de la situació social, del canal que fem servir o del propòsit que tenim, parlarem d'una manera o d'una altra. Però és evident que no tot depèn de la persona. El territori també marca. Depenent de la zona, es parla d'una manera o d'una altra. És a dir, a causa del territori, hi ha alguns trets que coneixen els seus parlants. Ara sentirem parlar a gent de la Catalunya Nord. Estem aquí depuis 8 hores, fa 3 hores que estem aquí, no hi ha plaça, és acabat. El rossellonès és el dialecte que es parla a la Catalunya Nord. I és el mateix dialecte que parla Pere Codonyan. Mira, però, la diferència. Ho sap que va ser campió per última vegada l'any 1955. Les variants geogràfiques o dialectals permeten que fins i tot els parlants d'una mateixa llengua tinguin diferències. Diferències, però, que no impedeixen que sigui la mateixa llengua. Aquesta definició de llengua és la vàlida. Però hem d'afegir que no només depenent de les persones es parla d'una manera o una altra. També juga el factor temps. A València, per exemple, no es parla igual ara que fa 100 anys. De formiguers nacionals diferents, on hi ha espanyols, on hi ha catalans, i hi ha valencians... Aquesta persona no parla igual que els seus parents del segle XIX. La llengua, amb el temps, també es modifica. El factor temps és important. No és la nostra intenció que després del capítol d'avui sapigueu amb exactitud quines són les diferències entre els diferents dialectes. Això ho heu d'aprendre als llibres, estudiant, fent colzes. En la unitat d'avui només pretenem donar-vos exemples de la diversitat lingüística que hi ha a la nostra llengua. Fins ara hem vist diferències de pronúncia, però també hi ha diferències de lèxic. Que pareix que n'hi ha en algunes zones de València, sobretot València província i sobretot València capital. El valencià n'és un exemple. A part de la pronúncia específica, cada dialecte té el seu propi lèxic. Els valencians diuen ui i els barcelonins diuen avui. Els habitants de Castelló diuen espill i els de Girona diuen mirall. La diferència lingüística és, en aquest cas, riquesa lingüística i aquesta riquesa s'ha de respectar. Que els missatges siguin entesos per tots els parlants d'una mateixa llengua és un dels objectius del registre estàndard que fan servir els mitjans de comunicació. L'estàndard facilita la comunicació entre parlants de diferents dialectes. L'estàndard és una varietat nova de la llengua creada de manera artificial. Esdevé un vehicle de comunicació entre tots els parlants i permet la comprensió de tots els missatges que es puguin emetre. Totes les llengües de cultura disposen d'una varietat estàndard que acostuma a basar-se en un dialecte. En el nostre cas, es basa en el català central. Universitat Palestina, al Quats, a la... Mort probablement per falta de ventilació dins d'una mina del nord del país. 16 cançons escrites, interpretades, gravades i produïdes per Quimi Portet a l'estudi que té a casa seva. L'estàndard d'aquesta periodista es basa en el català central. Les cançons de Quimi Portet, també. ...autèntiques reflexions sobre el procés musical i personal que segueix el músic de Vic. Fins ara hem vist que no només a Catalunya es parla català. Ara veurem el procés a la inversa. Al nostre país es parla més d'un idioma. A la mateixa ciutat de Barcelona són desenes i desenes les llengües que es parlen. Ens fixarem en una llengua que fa molts anys que es parla en el nostre territori. Ens estem referint a la llengua aranesa. Hi ha molta gent que es pensa que és un altre dialecte, però és un concepte fals. L'aranès és una altra llengua, una llengua més. Ell era un percent cultural que consistori de manera que ara he tres mesos i pes obres de... L'aranès és una llengua que prové de l'occità o llengua d'oc. No és un dialecte del català. Els habitants d'aquelles terres el segueixen parlant. S'ensenya a les escoles. L'occità va ser una de les llengües més cultes d'Europa. Era la llengua que feien servir els trobadors per a recitar els seus poemes.
Per això us dèiem que llengua no equival a territori. A Catalunya no només es parla català. Al mateix temps, no només a Catalunya es parla català. Si voleu aprendre exactament quines són les diferències entre els diferents dialectes, heu d'estudiar els llibres. S'aprèn llegint, o encara millor, viatjant i escoltant. L'objectiu del capítol d'avui era que quedés clar que la llengua catalana s'extén al llarg de més de 1.000 quilòmetres. Si una carretera els travessés, aquesta és la llargària que tindria. De Salses a Guardamar i de Fraga a Maó es parla aquest idioma. Que hi ha diferències entre els diferents dialectes i que aquestes diferències són mínimes si les comparem amb altres llengües. Però sobretot el capítol d'avui serveix per mostrar exemples de gent utilitzant diferents dialectes del català. Arribats en aquest punt, és el moment de fer un petit repàs als conceptes que han anat sortint avui. Hem preparat una sèrie d'exercicis per a recordar-vos i fer-vos memòria de tot el que hem anat dient durant aquests minuts. Es tracta d'un joc només i l'important és participar. Doncs l'alegria que tenim de treballar junts i de que les coses surtin tan bé. Podries dir-nos a quin bloc pertany el dialecte que fa servir aquesta persona? Occidental o oriental? Tu que canta. Exacte. La resposta és català oriental. La gent de Ses Illes fa servir l'oriental. La divisió entre el català oriental i el català occidental es basa principalment en... La resposta és la 2. Exacte. Les diferències lèxiques i alguns trets fonètics, com el fenomen de la neutralització, marquen les diferències entre els dos blocs. És fals o és cert que un país només té una llengua? La resposta és fals. Hi ha països amb més d'una llengua i llengües presents en més d'un país. I per últim, podries dir quina persona va fixar un estàndard del català? La resposta és Pompeu Fabra. Pompeu Fabra va ser un gramàtic que va fixar un estàndard del català. Bé, esperem que hagis encertat les tres respostes, perquè fins aquí ha arribat el capítol d'avui. Avui hem vist, però sobretot escoltat, diverses maneres de parlar una mateixa llengua. Hem vist que els dialectes es diferencien en pronúncia, però també en lèxic. Hem vist que el temps també modifica una llengua al llarg dels anys. No parlem igual ara que fa segles enrere. Hem pogut comprovar, en definitiva, que els dialectes no són sinó una manera rica i plural de parlar una mateixa llengua. Ens agradaria molt tornar-vos a veure. Fins al proper programa. En el capítol d'avui hem vist que el català es parla en el territori que teniu a les vostres imatges. En el capítol hem dit que llengua i estat no tenen per què estar relacionats. En un mateix estat es poden parlar diverses llengües. I al revés, una llengua es pot parlar a diversos estats. Sabríeu dir en quins estats es parla actualment el català? La resposta correcta és la 1. El català es parla a 4 estats diferents. Hem dit que el català és una llengua que el parlen diversos milions de persones. Està considerada la 7a llengua d'Europa pel que fa al nombre de parlants. Tot i que és difícil comptar el nombre de parlants d'una llengua, hi ha diversos estudis que apunten a una xifra. Podríeu dir quin és el nombre de parlants del català? La resposta correcta és 6 milions i mig. En aquesta unitat hem vist els dialectes del català. Hem vist que els parlants d'una llengua no parlen tots igual. Entre altres factors, el fet de néixer i viure en un territori marca la nostra manera de parlar. Per això existeixen els dialectes. Però quina és la definició exacta de dialecte? La resposta correcta és la 2.
Els dialectes són cadascuna de les modalitats que presenta una llengua en les diverses zones del seu domini. En la unitat hem vist que el català té dos grans àrees lingüístiques. Els dos grans dialectes del català són l'oriental i l'occidental. Però dins de cada àrea ens trobem amb diferents subdialectes. Podries dir quins són els 6 subdialectes del català? La resposta correcta és bloc occidental, valencià, nord-occidental. Bloc oriental, central, rossellonès, balear, algarès. El fenomen més important que divideix els catalans en dos grans dialectes és el fenomen de la neutralització. La A i la E àtones tenen el so de vocal neutre en... Exacte. La resposta correcta és la 2. La neutralització vocàlica és un fenomen fonètic que marca una de les diferències entre el català oriental i l'occidental. Durant la unitat d'avui, hem escoltat diverses persones parlant els diferents dialectes. Ara us demanem que recordeu els exemples que us hem posat. Seríeu capaços i capaces de dir en quin dialecte parlen les següents persones? Quan més gran me faig, a més públic, a més lector vull seduir. Aquesta persona parla el dialecte balear. Jo tenia l'incògnita de saber si el Premi Sant Jordi, que vas guanyar el 94... Aquesta persona parla valencià. I ara és la 3a fase, és una final, però... Aquesta persona parla rossellonès. Està reunit hores d'ara per decidir quina serà aquesta resposta. De moment... Aquesta persona parla el català central. En aquest capítol hem vist què és el registre estàndard. És una variant que facilita la comprensió de qualsevol missatge a tots els parlants dels dialectes d'una mateixa llengua. Quin és l'objectiu del registre estàndard? La resposta correcta és la 1. L'estàndard té l'objectiu que tothom, vingui d'on vingui, l'entengui.